Sorgeix a l'associació Lenki Yagaru per la necessitat de les dones subsaharianes, per tema de locals, per tema d'empoderament de les dones, fomentar el coneixement de les seves cultures i l'educació i benestar de les dones. De veritat que ha sido la més difícil. Hi ha molta cosa que han trobat el camí, aquesta lluita, el tema de, com acaba de dir-lo, el tema de racisme i classisme, discriminació, de trato. Jo, la persona de referència de la meva vida és la meva mare. La meva mare ha sido una dona molt lluitadora, O sigui, per això digo, no cal que donar veu a la dona africana, ja tenim veu, ja estem empoderada des del nostre país, origen. El que passa quan arriba a un país que no són suyo, a vegades s'ha d'estar molt temps d'escoltar i prendre, no? Vaig decidir estudiar Ciències Polítiques per raons personals, per raons acadèmiques i per raons també professionals. Créixer en dos mons semblants i diferents a la vegada et fa fer preguntes des de que tens consciència de l'autoritat, des de que tens consciència que ets un membre d'un tot, d'una societat, i això fa que et creïs preguntes, reflexionis, et preguntis els perquès de moltes coses. Ser professora a la Universitat de Girona en Ciència Política ofereix a l'alumnat aquesta altra visió, no només dels continguts del grau, sinó també del perfil de professorat que ha d'haver en una universitat. A les nenes migrants o les nenes filles de migrants els diria que es permetessin sortir fora del seu petit món, que es capacitessin, que miressin altres vies, que s'obrissin portes, que pensessin, que reflexionessin què és el que realment elles volen, a què es volen dedicar i què volen aprendre al llarg de la seva vida. Sempre m'ha interessat l'educació des de molt petita perquè he pensat que és una eina molt potent per millorar la nostra societat. Però després, amb el pas del temps, també he descobert que la investigació és molt important per descobrir, per millorar i per avançar com a societat i com a col·lectiu en general. L'educació pel desenvolupament sostenible el que permet és noves perspectives a les filles de migrants o a les noies d'origen immigrant. Sobretot gràcies al coneixement del què és l'educació pel desenvolupament sostenible i sobretot dels objectius del desenvolupament sostenible, els hi permeten obrir noves portes, per exemple, a l'educació, al coneixement de la salut, a la igualtat de gènere, etc. Com a consell que jo donaria a les nenes i a les dones d'origen migrant és que sempre pensin que són ciutadanes de la societat, d'aquesta societat catalana, i que sempre han de tenir molt present que han de contribuir a la societat de totes maneres, millorant la societat i intentant donar el millor de si mateixes per la nostra societat en general. المشاركة في العمل الجمعوي ضروري خصوصا للمرأة المهاجرة لأنها كتخليها تندمج في المجتمع ديالها وكيكون عندها حضور. الاحتياجات المرأة المغربية هنا عندنا في الحي ديالنا ديال بيلاروخا، وهو أول حاجة التعليم، وثاني حاجة محتاجة هنا المرأة المغربية محتاجة تتعلم شي حرفة اللي تقدر تنفع بها راسها. أهمية في الاندماج والتنمية الحي اللي ساكنين فيه، الحي ديالنا. En el momento que surge
La creación de una asociación colombiana fue en una charla de derechos humanos en el 2018, donde coincidimos muchos colombianos y colombianas que se sentíamos la misma vulnerabilidad en derechos, que sentíamos que vivíamos en una precariedad constante a nivel social. Es muy importante realizar proyectos socioculturales en el territorio, ya que esto implica una transformación social. Cuidarnos implica también empoderarnos en derechos y en deberes. Yo le diría a las niñas que se sientan orgullosas de lo que traen de sus países de origen, que se sientan orgullosas de que ellas son las que van a enriquecer la cultura a través de esa diversidad. Vaig escollir el camí de la podologia perquè des de molt petita m'ha agradat ajudar a la gent. Tenia des dels 5 anyets, crec recordar que els deia als meus pares, jo vull dedicar-me a les ciències, medicina, el que sigui. He arribat als 5 anys, tinc un bagatge de ser aquí, jo me sento també part d'aquí, però també tinc el bagatge de ser del Marroc i tinc també aquest bagatge. Al final te sents propera tant de la gent d'allà com d'aquí com de qualsevol altra cultura i això me facilita molt, molt el meu dia a dia. Jo tinc pacients del Marroc que em venen i venen a vegades amb les seves filles i se senten orgullosos de veure'm i parlant també amb elles, parlant amb altres amigues que tinc, hi ha molt poques que se dediquin a les ciències de la salut. I a mi m'agradaria veure totes les noies, sigui d'on sigui, que prosperin, que triïn el seu camí, que siguin autònomes, independents i que arribin allà on vulguin arribar.